que no podrem celebrar Sant Jordi com cada any, tal com ens agrada, farem unes floretes de plàstic ben vermelles i ben xules per poder guarnir-ho tot. Esperem que us agradi. Avui és Sant Jordi, tot el món està confinat i de fer de Sant Jordi una cosa o l'altra farem. Feliç Sant Jordi! Feliç Sant Jordi! Hola, sóc la Dolores. Avui, com és el dia de Sant Jordi, us vull dedicar una poesia. Cau la pluja, fina, fina, com el sal no s'atreveix a mullar la rosa blanca, que és tot just i mig obrir. La rosa li diu gràcies, dolça plugeta d'abril. La neu d'hivern m'espanta, amb tu fa un de bon florir. Jo sóc la Carme. Ara us llegiré una poesia. El protagonista d'aquest any no és ni Sant Jordi ni el drac. És? No. Qui és? Qui és, llavors? El drac és. Doncs el drac. No és ni Sant Jordi ni la princesa. Ai, els contes i les llegendes em deixen molt mal parat. Diuen que menjo princeses i tota mena de gent. Jo sóc una bona bèstia. M'agrada moltíssim llegir, passejar per la muntanya i quan arriba la nit, dormir tranquil i feliç. Acotxadet al meu llit. Si trobeu un bon Sant Jordi, feu un favor, si us plau. Digueu-li que sóc pacífic, que no tinc res de babau i que m'agradaria viure relaxat i amb molta pau. Espérate, toma falsa. Avui celebrem el dia de Sant Jordi. I per postres tenim crema catalana. Hi ha coses molt modernes avui dia. Goita, tan modernes que costa una mica. Crema catalana. Molt bé, obrim la tapa. I ara farem màgia. Xup, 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 xup. Màgia!